Som 6 per sopar i Annalina en demana pa 7. Ara convidem algú. La Puri, mira, 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. Ara convidem algun veí o clar. algú que passe pel carrer i ja Increïble. està. No, averigua. A veure què has demanat. Unes tijeras, Pedro. La saps pizza acabar? César, Martinelli, Gentile, Mariachi, Ibérica i prosciutto. Sí, en sèrio. 7 pizzas i som 6, molt bé, tio. Per que desbloqueu. Ja, Zana. De postre, de Per fer postre. per fer una degustació. Ja que fas el viatge. L'escampada de pizzas és més gran que la tia Mari. Que s'ha demanat ahir. De jamón Això I serà de la puchero. champiñones. Esa es la ibérica, eso, la tijera. Tío, para pero ir unas cortando. tisores. Qué peligro. Espérate a ver si rebanas un dedo, tú. No. Toma. Pizzas de Mariu. Mariu. No, esa Toma. es la de prosciutto y funghi. Ah, sí? A veure què més tenim per Esta ahí. es la de New York, que es pepperoni, esto y miel. Fotre. Madre. I no n'hi ha de pericana? Esta es la Gentile, que es Toma. mortadela y ¿Eso es burrata. huevo? No, Burrata. es formatge. Annalín lo que em volia era una per almorzar demà. Demà. Sí. Sí, se n'ha demanat una de més per almorzar. Esta es la ibérica. Ixa pa mi, ixa que pa es mi. jamón, ¿Qué collons? rúcula Anem a partir. y tomate. Vale. Però què barra que tens, Què mama? barra que tens?